No hi ha ningú capaç de fer totes les feines, però sí algunes. Però tu, per molt que vulguis trobar i buscar, no trobes la feina adequada o l'empresa que et vulgui acceptar. Jo tinc epilèpsia. La tensió em fa que tingui jo aquesta pressió. Això crea una barrera. Jo no puc portar un horari de 8 hores. A qualsevol empresa que jo hi anava, sempre el que veien era una persona que no podia fer tot el que ells volien. Una persona capacitada, que diuen que tu ets capaç per fer-ho tot. Doncs no és capaç de fer-ho tot. La meva feina és d'auxiliar administratiu. Ara donen ajudes per contractar persones amb discapacitat, vale. Però malgrat això, l'empresari no li pots obligar a contractar una persona. Ha de sortir de l'empresari.